Vinc del centre penitenciari Ponent. Allà hi ha molts professionals que treballen per potenciar la parentalitat, la responsabilitat parental de manera transversal, amb molt compromís. Jo vinc a explicar un petit projecte, que és aquest de contes per anar a dormir. Implica el servei de biblioteca i els treballadors socials. Vale, és un projecte molt, molt senzill. Consisteix en elaborar videocontes que els pares i mares enregistren a la biblioteca i s'envia via WhatsApp a les famílies. El punt de partida d'aquest projecte, bueno, és una notícia que vam veure, no? Bueno, un intern britànic que explicava que el fet de participar en un projecte de llegir contes pels seus fills, enregistrar-ho i enviar-ho via CD, doncs l'havia ajudat a poder suportar la pena de presó. Amb aquesta notícia apareix la ONG britànica Storybook Dads and Moms també, que és una ONG que se dedica a fer això, no? A enregistrar els pares explicant contes als fills i enviar-los en CD. Està totalment professionalitzada, està estesa a pràcticament a totes les presons de Gran Bretanya i està professionalitzada. Hi ha interns, ex-reclusos, que se dediquen a editar els vídeos i a fer els CDs i els enviaments a les famílies. L'experiència britànica és molt positiva i expliquen que els CDs, aquests CDs amb els videocontes, doncs, són un element fonamental per a la vida familiar, perquè serveixen per mantenir la vinculació parental, és una mostra pels fills que se senten, és una mostra d'amor, no? Que els fills se senten estimats i que els troben a faltar. També ajuden a la persona, al pare, mare que està a presó, a mantenir actiu el seu rol parental i és un impacte positiu a la vida dels fills. La biblioteca no ens vam poder resistir, vam intentar imitar aquest projecte, però com que el nostre negoci és la lectura, i doncs, bueno, el vertebrem a través de la lectura i també una mica fem incidència en aquestes habilitats tecnològiques per editar els vídeos que nosaltres duem a terme des de l'activitat digital, és on s'ajunten les dues. I bueno, el nostre projecte, doncs, bueno, veieu que tenim aquests objectius, aniré ràpid, eh? És molt d'agrair que l'equip directiu sigui accessible, que sigui receptiu, que sigui proactiu. Quan vam presentar el projecte, doncs va indicar que seria interessant la col·laboració dels treballadors socials a fi de certificar, doncs, que no hi hagués cap ordre d'allunyament, que les famílies serien receptives al projecte, que es podria, bueno, que el telèfon que ens diguin que sigui correcte, no? Els destinataris del projecte són les persones recluses amb fills menors de 12 anys. S'ofereix els diferents professionals es poden anar oferint. Aleshores, la biblioteca disposa de comptes fruit de donatius, si no també els mirem de buscar. Intentem respectar les preferències de les famílies, no? Perquè tots som històries, tots estem fets de les històries que ens han explicat, doncs busquem allò que vulguin explicar, no? Moltes vegades són contes clàssics. Mirem també d'oferir-los a part del videoconte, no? L'enregistrament se realitza a la biblioteca, que creiem que és un entorn positiu, que segurament els nens coneixen per la seva pròpia biblioteca d'escola o la biblioteca que tenen a l'abast, i bueno, incorporem una titella que, bueno, és des del primer projecte que es va fer, no? Vam canviar, el projecte britànic ho s'envia en CD, però vam valorar el fet de que segurament moltes famílies ja no tenen reproductors de CDs i, bueno, les estadístiques sí, ens indiquen que la tecnologia més penetrada és el telèfon i aleshores la via de WhatsApp és la més pràctica. Bueno, els requeriments, no cal mencionar-los, tot el que és necessari està a tots els centres penitenciaris. Vull dir, si se vol implementar el projecte, se pot fer. I bueno, doncs les activitats d'implementació són aquestes, no? Difondre el projecte. Sí que fem una entrevista amb la persona. El primer que diem és que signin un document per autoritzar enviar el vídeo al telèfon que ens donin.
Advertim que hi ha uns requeriments per participar al projecte, que si els companys i els treballadors socials veuen que no es donen, doncs que no seguirem. No. I bueno, aleshores els treballadors socials intervenen per confirmar els prerequisits, no? Doncs que no hi ha cap ordre d'allunyament, que la família està en disposició de ficar el vídeo relat al fill i bueno, seleccionem el compte, com hem comentat. També es poden editar, hem fet mini llibres, hem fet bueno, llibres pop-up. S'enregistra el vídeo, editem, no sé si es podrà veure des d'aquí. Bueno, fem una petita capçalera bueno, que també pot ser divertida i s'envia per WhatsApp. La valoració del projecte és positiva, especialment doncs, que abans de la pandèmia no hi havia les videotrucades i per les persones que tenien els fills molt lluny, doncs era important, era l'única manera que tenien de veure's de que es veguessin en moviment. I bueno, la pandèmia doncs, ha incidit una mica, però bueno, ara doncs, continua havent demanda. No? I hi ha una coseta que no he ficat aquí, però sí que voldria compartir amb vosaltres, que és el moment que estem davant, bueno, el moment d'enregistrar el vídeo, no? Que ens fiquem allà a la biblioteca, no tenim trípode, fiquem la càmera, bueno, sempre hi ha una mica així. I el moment que, bueno, normalment els dic, bueno, ara oblideu que esteu aquí, penseu que davant teniu els ullets del vostre fill. Però en aquell moment la persona se transforma totalment i és un moment màgic i el volia compartir amb vosaltres i convidar a que l'experimenteu. I ja està. Gràcies.